La jornada electoral a l'Hospitalet va transcórrer amb normalitat el dia d'ahir. Els representants de les diferents formacions polítiques van exercir el seu dret a vot en una de les 280 taules que estaven repartides en els 49 col·legis electorals distribuïts als 6 districtes de la ciutat. Fins les 8 del vespre els ciutadans van poder anar a votar abans de fer el recompte de vots. Un recompte, però, que no es va donar a conèixer fins les 11 de la nit, hora en què van tancar els col·legis electorals a Itàlia. Precisament els resultats de l'estat espanyol han donat la victòria al Partit Popular. Ha rebut el suport del 26% dels sufragis al llindar dels 4 milions de vots. El PSOE ha estat la segona força més votada i amb un 23% dels sufragis, poc més del 3,5 milions de paperetes. Izquierda Plural, on hi és present Izquierda Unida, Iniciativa Verds, passa de quarta a tercera força més votada amb prop del 10% dels vots. La sorpresa l'ha donat l'entrada en força de Podemos, amb més d'1,2 milions d'espanyols. UPyD de Rosa Díez es consolida com a principal rival del Partit Popular. Coalició per Europa de Convergència i Unió i PNV, entre d'altres, baixa fins a la 6a posició. La històrica victòria d'Esquerra a Catalunya dona força a Esquerra pel dret a decidir. Ciutadans se situa com a 8a força i la candidatura dels pobles decideixen, que encapçalen Bildu i BNG i també Primavera Europea acaben de conformar la representació espanyola a Brussel·les. I pel que fa a la participació a l'Hospitalet, ha pujat gairebé 6 punts respecte a les darreres eleccions europees i s'ha situat en prop del 45%. A Catalunya la pujada ha estat de 10 punts i pel que fa a l'estat espanyol, gairebé un punt. Y trabajar por la consecución a largo plazo, medio-largo plazo, de unos Estados Unidos federales de Europa. Y también hace que nos sintamos más ilusionados de cara a las próximas municipales.